Bon dia o bona nit! Abans de començar em sembla que us dec una explicació sobre la meva salutació. Bon dia o bona nit. Bon dia o bona nit. En català tradicionalment sempre s'ha dit bon dia quan hi ha llum i bona nit quan és fosc. Però com que en castellà es diu buenos días, buenas tardes i buenas noches, en català vam sentir una necessitat vital de començar a dir, a part de bon dia i bona nit, bona tarda. Ah, i per cert, tarda també és un castellanisme. I després d'aquest llarg preàmbul us dono la benvinguda al capítol 1 de Coses sobre el català. Perquè el capítol anterior, que no anterior capítol, primer va el nom, després l'adjectiu, era el capítol 0. Avui intentaré explicar amb pèls i senyals què és parlar bé el català. Aviam, penso que això de bé i malament és molt relatiu i no vull parlar aquí, ara com si jo tingués la veritat absoluta. Però em sembla que la classificació bé i malament és una de les coses que l'ésser humà entén millor. Per tant, em sembla que ens ajudarà. Normalment, quan algú pensa en una persona que parla bé, pensa en una persona que té un molt bon domini de la normativa. O sigui, pensa en una persona que utilitza les paraules que hi ha al diccionari i que segueix estrictament les normes gramaticals. I té cert sentit que la gent pensi això, perquè quan vas a classes de català el que t'ensenyen és la normativa del català. Però no t'ensenyen el català en tota la seva essència. Vaja, senyora Xapa, us estic fotent. Aviam, imagineu-vos que el català és com un riu gelat. La normativa només seria la capa de gel que recobreix el riu. I què seria l'aigua líquida de sota? Doncs ni més ni menys que el català col·loquial. Per exemple, les formes darrere i juliol formen part de la capa de gel, o sigui, de la normativa. En canvi, darrere i juliol formen part de l'aigua líquida. I què és millor, darrere o darrere, juliol o juliol? No ho sé, què és millor, caminar per la capa de gel o nedar pel riu? Doncs suposo que depèn de si ets un llop o un peix. Al llop li va millor anar per damunt del gel, però en canvi al peix li va millor anar per l'aigua líquida. Bàsicament perquè si no, a fora s'ofega. Amb la llengua passa una mica el mateix. L'única diferència és que les persones podem ser peixos o podem ser llops depenent de la situació. No pengeu encara, sisplau, que m'explico. En situacions formals ens hem de comportar com els llops i utilitzar la capa de gel, o sigui, el català normatiu. Per saber quines formes són normatives i quines no, heu de consultar el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, que el podeu trobar online també, us poso l'adreça. Però tot i així, més endavant m'agradaria dedicar un vídeo a com hem de buscar les coses al DIEC perquè no sempre és tan fàcil. En canvi, en situacions informals, més val que siguem com els peixos i utilitzem el català col·loquial. O sigui, català normatiu en situacions formals, català col·loquial en situacions informals. I és tan recriminable fer de llop quan toca fer de peix que fer de peix quan toca fer de llop. Està igual de bé dir darrere i juliol al Parlament que dir darrere i juliol quan ets al bar. El que està malament és reprimir el teu impuls de dir darrere o juliol al bar o a casa només perquè saps que són formes que no són al diccionari. I el que encara està pitjor és fer de setciència repel·lent que diu no és darrere, és darrere. Si teniu la mania de fer això, més val que comenceu a plantejar-vos un canvi interior. No seré més una setciència repel·lent. No corregiré més col·loquialismes. Us he de confessar que jo era aquest tipus de persona. I aquí estic, purgant els meus pecats. I aviam, abans he dit una mentida que he de corregir ara mateix. He dit que darrere i juliol no sortien al diccionari, però això no és veritat. No surten al diccionari normatiu, però hi ha altres diccionaris que sí que recullen totes aquestes formes col·loquials. No les recullen totes, però en recullen unes quantes. Formes com esmari, unflar, vigilar, veritat, dugues, llangonissa, genoll o ginoll. El diccionari més complet que existeix del català avui dia, o sigui, del català normatiu i del català col·loquial, tot juntet, és el Diccionari Català-Valencià Balear, que per cert està online i el podeu consultar amb aquesta adreça d'aquí, que és una joia, un tresor. O sigui, de les millors coses que tenim els catalans com a éssers vius. Això sí, d'aquest diccionari n'haurem de parlar algun altre dia perquè té un nom molt controvertit i ja us podeu imaginar per què. Un dubte que us pot haver sorgit I que si no us ha sorgit ara quan us el plantegi direu ai, doncs sí, i això què? és que com s'aplica això del formal i l'informal quan escrivim? Hem d'escriure en català col·loquial, hem d'escriure en català normatiu, podem escriure darrere, juliol, llangonissa, esmari, unflar... Elemental, mi querido Watson. És que a part de català també parlo la llengua oficial de l'Estado. Verge de la Moreneta, quin accent! Verge de la Moreneta, que és la Verge de Montserrat. Ai, de prou, el que anàvem. Amb la llengua escrita podem fer exactament el mateix que amb l'oral. De fet, hem de fer exactament el mateix que amb l'oral. O sigui, aplicar la meravellosa metàfora dels peixos i els llops. Quan enviem un correu a la rectora de la universitat, català normatiu, òbviament. Quan enviem un WhatsApp a la mama, que no ens tremoli el pols de posar qualsevol col·loquialisme.
Si és que respondre als whats com si féssim exàmens de català constantment és una aberració. Però ull, la gent sovint confon col·loquialismes amb castellanismes. I no els culpo, Com no t'has de confondre si no t'ho han explicat mai? Els castellanismes no tenen cabuda, ni en els àmbits formals, ni en els informals, ni en l'oral, ni en l'escrit, enlloc. No, que consti que estic parlant de castellanismes, no del castellà. Si el castellà és una llengua muy bonita, muy buena, muy hermosa. En realitat, totes les llengües són muy buena, muy bonita, muy hermosa. Igualtat lingüística, sisplau. Intentaré explicar millor. Quan jo parlava de rius, de peixos i de llops, estava parlant de català. Els castellanismes no són català, són castellà disfressat de català. Tenen la mateixa aparença inofensiva que un llop disfressat d'ovelleta. Un llop disfressat d'ovelleta és una amenaça gegant, perquè es fot entre les ovelletes i, quan a ell li ve de gust, se les menja totes. Doncs em sap greu, companyes, però el català és un ramat d'ovelles i el castellà és un llop. O molts llops. I sabeu què li passa a una ovella quan se la menja un llop? Que es converteix en una ovella triturada. I què és una ovella triturada? No és res. O sigui, s'ha convertit en part del llop. I això és exactament el que li està passant al català davant del castellà. Si defenseu un castellanisme, sapigueu que esteu obrint les portes de bat a bat a un cavall de Troia dels grossos. És que, realment, amics meus, es repeteix la història del cavall de Troia. I per qui no se la sàpiga, em faré 5 cèntims. Els grecs i els troians estaven en guerra. Els grecs van fer un cavall gegant de fusta, el van plantar davant de les muralles de Troia i ells es van amagar dins. Quan els troians van veure aquell cavall tan gran, es van pensar que era una ofrena dels déus i el van entrar dins de les muralles del poble. Durant la nit, quan els troians dormien, els grecs van sortir del cavall i van atacar per sorpresa els troians, de manera que van poder guanyar la guerra. O sigui que si preferiu dir sudadera en lloc de dessuadora perquè sona millor, sapigueu que esteu fent exactament el mateix que van fer els troians. Jo ja l'he deixat de caure. Ara feu el que vulgueu. Tot queda a la vostra consciència. Recapitulem. He parlat de rius, de peixos, de llops, de més llops, d'ovelles i del cavall de Troia. Tot això per què era? Que ara ni jo recordo per què era. Això, els rius, els peixos, etc. Sí que ha sonat fort. Eren per explicar-vos què és parlar bé el català. Per parlar bé, 1. Hem de parlar un català adequat a la situació, que pot ser formal i informal. I 2. Hem de parlar un català genuí, un català sense castellanismes, un català català. Com que avui sembla que és el dia dels incisos, en faig un altre, d'acord? Jo aquests vídeos els faig i els faré en català col·loquial. És que no vull que soni una conferència avorrida d'aquelles que està tothom mudat en una sala d'actes. És que al cap i a la fi jo em gravo a casa i vosaltres segurament això també us ho esteu mirant des de casa. O sigui que el que té més sentit és que parlem de tu a tu, català col·loquial, tots més còmodes i que puguem riure, perquè quan rius obres més la boca que si estàs seriós. Llavors t'entra més aire, t'entra més oxigen, se't pot oxigenar millor el cervell. I aprens més fàcilment. I això no és conya, Això ho diuen els científics, aquells que la gent no gosa qüestionar. Arribem al final del vídeo però encara no hem acabat del tot. Ara que ja sabeu com de nocius són els castellanismes, he pensat que al final de cada capítol, que és com he decidit que es diran aquests vídeos, podríem parlar d'un castellanisme prohibit. Així que sense més preàmbuls inauguro la secció del castellanisme prohibit. No talla això, tio. Excuse me. En el capítol anterior, i no anterior capítol, primer el nom i després l'adjectiu. Ai, calla, que això ja us ho he dit. Vaig dir-vos que us explicaria per què si se't cauen les coses tens un problema. Us explicaré per què els castellanismes són una amenaça mortal pel català i per què si se't cauen les coses tens un problema. Caure's és un dels castellanismes més famosos perquè provoca un canvi de l'estructura de la llengua. Com si diguéssim, modifica genèticament l'ADN del català per convertir-lo una mica més en castellà. En català, la forma genuïna és caure, no caure's. Ai, m'ha caigut el bolígraf. M'ha caigut l'ampolla. O l'he tirada. I res de se m'ha caigut l'ampolla, se li ha caigut el bolígraf, res de tot això. Sisplau. I fins aquí el vídeo d'avui. Si voleu podeu clicar al m'agrada i subscriure-us per saber més coses sobre el català.